Últim dia de l'any i els nens i nenes de la ciutat reusenca saben que tenen una cita especial, sortir a passejar amb l'home dels nassos. Un personatge que té tants nassos com dies li queden a l'any, és a dir, un. I és que un dels trets característics del cap gros és la mida del seu nas, que és especialment grossa. Tot i això, els infants l'esperen amb ganes per ballar i anunciar amb gresca i xerinola que l'any s'està acabant. Sortim al carrer perquè la gent sàpigui que és l'últim dia de l'any i que comença un nou any. Pues per celebrar que s'acaba l'any. Enguany l'home dels nassos està de celebració. Tot just fa 20 anys que el senyor Ramon Ferran, un escultor de Reus, va crear aquest personatge. L'entitat reusenca Patronat de Foc, conjuntament amb la colla gegantera de Reus, són els encarregats de treure a passejar el capgròs cada 31 de desembre. Avui fa 20 anys que el senyor Ramon Ferran va fer, un escultor de Reus, va fer aquest home dels nassos. Cada 31 de desembre fa 20 anys pues, que la colla gegantera es dedica a treure l'home dels nassos i a passejar per Reus. Com ja és tradició, doncs, el personatge ha començat la cercavila a les 10 del matí a la plaça Llibertat, acompanyat dels més petits de la colla gegantera de Reus, que l'han ajudat a repartir caramels a ritme de la banda del nas, formada pels grallers a tres sons. Una ruta que també ha comptat amb la parada al Mercat Central per anunciar a tots els clients que l'any ja s'està acabant, així com una petita parada a la plaça del Prim, on els infants han pogut fer una rotllana i ballar plegats. Per posar punt i final a la cercavila, l'home dels nassos ha pujat al balcó de l'Ajuntament amb l'alcalde i s'han acomiadat de l'any 2019.